Hola a tothom! Benvinguts a un nou informatiu de la Xopera. El Consorci de la Serralada de Marina està format pels municipis de Badalona, Santa Coloma de Gramenet, Montcada i Reixac, Tiana i Sant Fost de Campsentelles. Aquest últim és l'únic, per ara, que no forma part de l'àmbit del parc protegit definit i aprovat l'any 2002. Es considera de gran importància l'adhesió de Sant Fost sota el Pla Especial de Protecció que té els següents objectius. Preservar i millorar el patrimoni natural i cultural. Fomentar les activitats econòmiques compatibles. Garantir, atendre i ordenar les demandes d'ús social a la muntanya. Fomentar el coneixement de la muntanya i l'educació ambiental. I, per últim, millorar la transició entre la muntanya i la ciutat. Com podeu observar, els terminis fixats han caducat sense que encara s'hagin dut a terme. Actualment, hi ha tràmits en curs i reunions de les parts implicades, malgrat s'avança molt a poc davant l'oposició dels propietaris dels boscos. Però per què és important que Sant Fost entri a formar part del Pla de Protecció del Parc? L'àrea metropolitana de Barcelona té una extensió total de 64.000 hectàrees, de les que 40.000 són urbanitzades. Aquí hi viuen, en 36 municipis, aproximadament 4 milions de persones, constituint una de les zones amb major densitat de població d'Europa. Dada que empitjora si afegim les àrees d'influència del Baix Vallès i del Baix Maresme. El Parc de la Serralada del Litoral, amb 4.727 hectàrees, i el Parc de la Serralada de Marina, amb altres 2.086 protegides, conformen el pulmó nord que ajuda a respirar aquest territori superpoblat i ecològicament degradat. Sant Fost podria aportar fins a 946 hectàrees, suposant un increment del 45% de la superfície protegida del parc i un 13,8% de la superfície total del pulmó, sense oblidar els beneficis del Pla Especial pel nostre municipi. Però això no és tot. Tinguem present que els arbres augmenten la humitat i baixen la temperatura de l'aire ambient entre 2 i 8 graus centígrads, produeixen pluja quan l'aigua evaporada condensa, formant núvols i mitigant els extrems de temperatura estacional. El bosc té una funció important en el cicle de l'aigua, com ara emmagatzemar o alentir-ne l'evacuació. Així doncs, és vital protegir una de les àrees més compromeses d'Europa que té els espais naturals constantment amenaçats per l'agressió urbana. Per últim, sota el paraigua del parc, és absolutament necessari preservar aquest entorn natural i privilegiat on vivim i assolir la protecció i conservació del patrimoni històric de Sant Fost, hores d'ara força necessitat.